Ah. Què fas? Què? David, Què? per què em fas tant de mal? O sigui, per què? Què? Per què intentes amargar-me la vida? Què dius? Aviam... A veure, tu creus que a aquestes hores has de venir a dir-me que t'amargo la vida? És que... Quantista? Que ets un quantista? És que- Que sembles futbolero? És que és veritat, David, i jo soc futbolero, però és que és veritat, però per què t'agrada tant amargar-me la vida? Ahir vaig anar al metge per culpa teva, El metge? Sí, per culpa Què? dels nervis. Sí, dels nervis, malalt mental que ets. Els nervis. Mal mental... Sí. Ja veuràs com li Sí, dic això al aquest metge és. avui. Demà... Dirà, mira, en David té raó, en David té raó, que és culpa teva, tu Demà sol. saps on anirà el psicòleg? El psicòleg, el psicòpata hauries de... No, anirà a la policia i aniràs a la presó, potser. No t'ho creus ni tu que aniré a la presó, perdona que te digui això. Però això va així. No va ser, No, ets sí, va així. ets molt dolent. Has Per què vingut fas ara tant aquí mal? a aquestes hores, mira quines hores són, Són... les 5:24 de la tarda. De la tarda no, és de la matinada això. Que jo estava dormint, per favor. Però si fa sol, Què ha de fer sol? És mentida, és una farsa teva també. Segur. avui aniré al metge. El que em vas dir ahir no t'ho perdonaré en la meva vida. Què et vaig dir ahir, a veure? Tu ja ho sabem molt bé el que em vas dir. Tu ja ho sabem molt bé. Com pots tenir tanta barra? No, David, no. Que La vida... Vull dormir. La vida no va així, David. La vida no va així. No va així, no va bé. No et deixaré, Ja va bé, no et deixaré dormir, que em fas Què molt de mal. no m'has de deixar Que em fas dormir? molt de mal. Va, calla i vés-te'n. Que em fas molt de mal, David. Què creus que m'ha dit? Sí. M'amargues la vida. Tu disfrutes fent això. Per què? Per què em fas això? És que no sé què t'he fet. No, sí que ho saps. Tot el que em dius cada dia. Tu ja ho sabem molt bé, David. Calla. Ah! I ja està. Sí. Te'n vas així. Sí. Ja està. Sí. Bueno, ara sí que podem parar la càmera, Sou molt raro això, Sí. Que al final sou molt raro. Ja. Però és que m'ha de fer... Ho torno a fer? No, fem-ho dos. 1, 2, 3... Ah!